Per alguns és considerat la capella Sixtina de la Pedra en Sec. Ens endinsam al barranc de Vinieraix, a Sóller, un lloc que destaca per la combinació de pedra en sec i naturalesa. Jo venc aquí des de l'any 2011, però bé, jo el barranc el coneixia des de que era el lot. Jo tenia 18 anys més o manco i ja venia per aquí. A fes torrent, sí, a fes torrent, tot el camí. Du feina perquè, clar, tu penses que estan molt en fora. Estan molt en fora, ara hem hagut de m'estar mitja hora per arribar aquí. Millor si no t'has deixat res. I en aquest aquí, pues, clar, tens unes previsions de fer un marge, però a lo millor se tira de mal temps i pues, no el pot fer. Després els marges i les cabres ajuden a desfer marges i quan el temps fet, després te trobes que al cap de poc temps pues, ja li comencen a faltar pedres perquè s'obren cabres a la serra de Tramuntana en general. Quan les teulades caben, després no se poden recuperar. No autoritzen a fer les teulades noves, està prohibit. Per tant, és un problema perquè, clar, si un compra un olivar o pot ser advocat, doncs si no el pot arreglar, quin sentit té comprar un olivar fora teulada? Perquè si plou, on te fiques, per exemple? I a part, no només es pot, sinó a l'hora de fer un cisternó, tampoc t'autoritzen a fer un cisternó per tenir aigua per beure o per regar els arbres. Jo diria que no ho he mirat molt mai dins el barranc. Jo crec que el 80% està marjat. O sigui, tot el possible hi ha on unes cames podrien arribar i uns braços ja han construït marges. Fins a 650 metres d'altura possiblement hi hagi marges. Quan dic el barranc són marjades, porxos, elements analògics, cisternon, canals, ponts, tot això està en fase que alguns ja han desaparegut, que alguns estan en fase terminal. I està un poc així, perquè en realitat no se fa massa feina dins el barranc, a part dels quatre barranquers que hi anem i poca cosa més. Hi ha una quantitat important de marges esbocats, no? Estan esbaldregats. O sigui que hi ha zones molt més amunt i molt més abandonades que estan al doble d'esbocats que en aquest. Com aquest, com veus, que això és un olivar, més o manco, podríem dir, mig arreglat. I si està mig arreglat, mira quina quantitat del bol dretzè. Lo millor ven cada 10 dies per dir algo. I estic dos dies i bé, i intento arreglar lo meu. Els propietaris va de venir per aquí dalt a fer feina, no és fàcil. Me ven cap a aquesta història de que un barranquer va venir aquí, era el seu porxe, no molt tan fora d'aquí, i havia fet sopes per dinar. Havia fet les sopes dins del porxo i els va treure perquè els havien de menjar damunt una tauleta de pedra de fora. I en el moment que va treure la greixonera per dinar, doncs va caure una penya damunt del porxo, li va esbocar part del porxo. Va deixar la greixonera, va tancar la barrera i no va tornar pur mai per allà. Venc aquí, com que ja tinc poques feines, a part de qualsevol baldrec o fer dos empels, pues, el que me queda és temps per escoltar, per contemplar, per estar de vores foc, per fer el dinar en el foc, per beure aigua del cel i per totes aquestes coses que ja no tenim ni en el pla ni a la ciutat.